Estava segur que el tinent d'alcalde arribaria justament en el moment precís per poder respondre. N'estava segur, senyor Martí. Bé, el nostre prec gira a l'entorn de la Biblioteca Central, com vostè sap, i ho sap la mar de bé, és un emblema de les polítiques estatals culturals envers Barcelona, de la deixadesa històrica, del centralisme, de la desculturalització, de l'assimilacionisme cultural, totes aquestes coses que han sigut la tònica en les polítiques estatals i que han tingut en la biblioteca un element molt central. Més de 100 anys de retard, tot plegat ha fet que Barcelona va tenir que afrontar des de si mateixa el desenvolupament d'un model bibliotecari que sempre ha tingut un punt de precarietat com a conseqüència justament de la falta d'inversió pública, salvat l'exemple extraordinari de la Mancomunitat i de més. Bé, tot això ho coneixem bé. Al llarg dels darrers 20 anys les coses no han canviat especialment, no han sigut massa diferents. Ara fa uns pocs dies, de tota manera, el ministre de Cultura ens va obsequiar amb un anunci genèric, el que en voldríem saber algunes conclusions, alguns aspectes concrets, suposant que vostè deu conèixer o que el govern de la ciutat deu conèixer de què va. Volíem que ens informés, aquest era el prec, del calendari previst i pactat amb el Ministeri de Cultura, del detall i la dimensió del projecte. Coneixíem un projecte del 2010-12 que no sabem si s'ha modificat, del cost total previst, de les gestions realitzades amb el govern central per avançar en aquesta construcció i, finalment, també se suposa que acord amb la Conselleria de Cultura per tirar endavant aquest projecte.